Sí, veig un ocell que planeja. I va passant per tot arreu. I passa. I passa i travessa fronteres perquè les muntanyes separen països, però en aquest animal volador li és igual, ell passa i es fa l'amo de la muntanya. I què és aquest ocell que passa? És el còndor. El còndor passa, ja ho sabem.